el Consell Constituent, pel que recordo, hi van haver bastantes diferències, clar, cada un tirava cap al seu costat i bueno, va arribar moments que a punt de trencar les negociacions. I doncs, quan va arribar al Consell Constituent, havien arribat també bastant tensos, i l'Enric Casavall, que és un home que és bastant collon, a vegades surt, doncs va explicar un acudit, i tota la tensió que hi havia hagut creada en aquell moment, tothom va riure i se'n va anar tot avall i van tornar a reprendre. Vull dir que el riure també és positiu, de tant en quant. Amb un consell, ja sigui el consell d'aquí, el consell general o el consell de comú, quan estàs assentat a la cadira, et pots dir Miquel Naudí o et pots dir Jordi Farràs, ets un conseller. No ets el Miquel Naudí ni el Jordi Farràs. Quan et discutiràs per un tema i pots arribar a discutir bastant fort, però quan has sortit d'aquella porta, tornes a ser, o almenys jo ho veia així. Quan havíem passat la porta aquella, t'havia discutit 5 minuts abans, però quan sorties allà s'havia acabat. O almenys jo ho era així. I llavors ja des de llavors, encara cada any, es fa el dia 2 de febrer, fem un dinar o un sopar de trobada de tot el Consell Constituent. Gairebé assistim tothom. Jo personalment he passat 2 o 3 anys que no he pogut anar. Però bueno, aquest any mateix hi vaig anar i torna a haver un bon ambient, molt bon ambient. Molt bon ambient. Es torna a comentar coses del que s'havia passat, però sobretot això, mira, ja ha passat, i ara hi ha altres temes a parlar que són d'actualitat, com això de la Unió Europea, i clar, com que la Constitució ja està passada, el dia aquest que fem aquest sopar, doncs mira, es tracta del tema de futur, no? Ja veurem com acabarà. Jo vaig entrar aquí al Consell i llavors vaig agafar el càrrec de president de la Comissió d'Agricultura. Clar, els de la Constituent feien la seva feina, nosaltres fèiem la nostra, sí que teníem informació sobre el procés constituent, anaven dient ara ha passat això, ara ha passat, però era més aviat només per tindre ser una miqueta informats. No vam entrar, o almenys jo personalment, i em penso que els meus companys devíem anar més o menys igual, no entràvem al fons de la qüestió. Estàvem informats i bueno, doncs mira, ho veieu així, doncs feu. Després, clar, quan va arribar cap al final de tot, ens van informar més, perquè al final havíem de votar que sí, si no, si el Consell ja no aprovava, malament. No sé per quin motiu em van dir, compte, tu podries anar de ministre d'Agricultura i llavors al teu lloc entraria, mira, ho sé, no me'n recordo ben bé com anava. I no, doncs no vaig voler acceptar. Vaig quedar a dins del Consell, president de la Comissió d'Agricultura, que van fer, bueno, penso que van fer bastant bona feina, i en aquell moment ja es parlava de que el tabac anava de cap avall. Ja se'n parlava, i jo sé que una vegada vam fer una reunió i bueno, tothom vam dir, sí, s'ha de reduir la producció de tabac. I als 4 dies hi va haver un propietari que va arrencar tots uns camps perquè deia, abans no la redueixin, deixem que jo la pugi, perquè ja em quedaré al meu nivell. Bueno, considero que vam fer bona feina, almenys m'ho penso, i vaig marxar allà dintre amb aquesta convicció, que s'havia fet bona feina. Es va treballar bastant perquè no es perdeguessin. Però al final, quan analitzes una miqueta la situació d'Andorra, el que és les altres parròquies, Canillo sí, és la més gran en superfície, però tampoc també hi ha menys població. S'ha de fer una miqueta una estira de arronsa, vull dir, tu et dones per aquí, però jo agafo per allà, i jo et donaré d'aquí perquè tu agafes d'allà. Sí que hi va haver una miqueta de reticència a deixar perdre 2 consellers. Bueno, d'alguna manera,
els que hi ha, almenys ara, sembla que defensen bé la parròquia, i els que han hagut també, i esperem que els que vinguin, també s'havia parlat en aquell moment, en lloc d'haver 28 consellers, haver-n'hi més, jo personalment no hi estava gens d'acord, gens, ja n'hi ha prou de consellers. Andorra, pel país que és, mare de Déu. Sí que tenim els coprínceps, i pel meu vot, que segueixin. No, per mi estan benvinguts són, però clar, amb el càrrec tal com estan ara, però amb el que estava abans, aviam, la justícia depenia dels coprínceps, tantes coses depenien d'ells. Ara, almenys depèn de nosaltres mateixos. I ells sí, tenen el seu d'això, però posar la firma i ja està. Però les reunions que vam fer, penso que se'n va fer de públiques, i vam defensar al màxim. Qui ho defensava més? Clar, els que van ser a la Comissió Constituent, però els altres els apoyàvem. I en converses així de carrer, trobant-te amb gent, escolta, tu què et sembla? Doncs mira, a mi em sembla això, així, i clar, no anava a dir a la gent, no la voteu. Jo vaig defensar-ho tant que vaig poder. I no estic ben content d'haver-ho defensat. Una satisfacció personal, perquè, com allò que diuen, carai, és que el dia que un dia parlaràs de la Constitució, de conservació de la Constitució, i pots dir, amb el cap ben alt, jo també hi era allí, també hi vaig participar. Potser no molt directament, però indirectament sí. El dia de votar, el vaig votar. Aquí, i després el referèndum. Vull dir que una satisfacció personal, sí, així mateix, com he dit abans, perquè sabia que hi havia tensions entre els coprínceps de fa molts anys endarrere, i llavors aquestes tensions hem de mirar que s'acabin, i s'han acabat, jo penso que s'han acabat. Sí, bueno, del tot potser no, però almenys quan el Consell i el govern ha pres una decisió, està ben presa. Que costa de prendre-la, ja ho sabem, sobretot perquè cada un tira pel seu costat. Sobretot, no val la pena entrar de quin costat. Però sí, per mi és una satisfacció personal des que vaig sentar-me en aquella cadira per prendre jurament al síndic fins al dia que vam votar això i fins al dia que ja vam marxar. Una cosa que em va satisfer molt, va ser que vaig fer de síndic, diguem-ho així, durant mitja hora o una hora. Vaig dependre de jurament el síndic Ferràs, aquí en aquestes cadires. I vulguis o no vulguis, és una satisfacció personal, sí. Això és un molt bon record que tinc dintre del Consell.